Estem atents ara és a la declaració de la renda, perquè ja fa una setmana que va començar aquesta campanya de la renda, que no s'acabarà, recordem, fins al 30 de juny. Aquest any sabem que serà un any complicat, o almenys tothom ens explica, o els experts ens expliquen i ens diuen aquest any, si ja era complicat de per si, ara s'hi afegeix una miqueta més de tensió. Per això hem demanat l'ajuda a la Conxa Fortesa, que és membre de la Comissió Fiscal del Col·legi de Gestors Administratius de Catalunya. Conxa, molt bona tarda, benvinguda. Bona tarda. Per gràcies. Posar una mica de llum. És veritat que aquest any és més complicat? Home, sí. Sí? Sí. Ja ho anem veient, que és complicat pel tema dels ERTOs, bàsicament, perquè amb canvis normatius no n'hi ha. O sigui que la renta és igual que sempre, però això ens complica. Va, doncs anirem a parlar. En parlarem dels ERTOs perquè és, evidentment, el plat principal. Però abans de tot, comencem per la base. Quin és el límit que necessites per fer la declaració? Mira, aquest és el primer problema que ens trobem amb el tema dels ERTOs, perquè normalment el tope per declarar és les persones que tenen ingressos del treball per menys de 22.000 euros, sempre que vinguin només d'un pagador. Però llavors, com que aquest any hi ha molta gent que ha estat amb un ERTO i ha cobrat una part del seu salari, l'ha cobrat del CEPE i una altra part l'ha cobrat de l'empresa, té dos pagadors. I quan hi ha dos pagadors, aquest topall baixa fins als 14.000 euros, amb la qual cosa hi ha molta més gent que estarà obligada a declarar. Llavors, pel tema dels ERTOs, no hi ha hagut cap excepció, que fins i tot es parlava que hi pogués haver una excepció pel fet que sigui un ERTO, pel fet que un dels pagadors sigui el CEPE, no hi ha cap excepció. No. La normativa és la mateixa. Per tant, és o un pagador o més d'un pagador. El que passa és que si de l'ERTO has cobrat menys de 1.500 euros, continua mantenint el topall dels 22.000 euros. Però, clar, normalment la gent ha cobrat una mica més. Si tens doble pagador, aquí a Catalunya hi ha manera de desgravar precisament perquè tens un doble pagador? O sigui, hi ha alguna cosa que t'ajudi encara que superis el límit? No és que aquí a Catalunya hi hagi alguna excepció. El que passa és que la Generalitat, com que sap que hi haurà molta gent que estarà més perjudicada perquè estaran obligats a declarar i no ho havien fet mai, llavors ha aprovat una deducció que el que fa és que, com que aquí tenim el tipus una mica més alt que la resta del territori, doncs nosaltres podem desgravar la diferència per no pagar més que, per exemple, els de Madrid o els d'una altra comunitat autònoma, que tenen tipus diferents per la part de quota que és autonòmica. Val, per tant, es desgravaria el que normalment ja es paga de més, sí. Seria aquesta... I llavors pagaríem el mateix del que seria la tarifa estatal. Això de la fracció en 6 terminis, què és? És una bona mesura, bueno, no? Bueno, o és la xocolata al lloro? Bueno, és la xocolata al lloro. És que hi ha molta gent, pensa que són... Per quantitats baixes, la quantitat que surt a pagar penso que és important per molta gent. Per exemple, pensa que l'exemple que posa l'agència tributària és una persona que guanya 21.000 euros, dels quals l'empresa li ha pagat 16.000 i el CEPE 5.000. Pues li surten a pagar 1.400 i pico o 1.500 euros. Clar, jo estic segura que en aquests moments hi haurà molta gent que tindrà dificultat per fer front a aquest pagament. I llavors, els que hagin estat afectats per un ERTO se'ls permet pagar amb sis terminis. Uh-huh. Obligatòriament són 6, eh? O sigui, et començaran a cobrar el dia 20 del mes de juliol i 6 mesos. Conxa, us esperàveu que amb tot el tema dels ERTOs o des del col·legi que l'Estat fes algun tipus d'excepció amb això dels dos pagadors? Sempre esperem alguna qüestió així, però és evident que l'Estat té que recaptar i ho ha de fer com sigui, perquè també l'activitat econòmica doncs ja sabem com està i estan recaptant menys diners. Conxa, aquest any més que mai és allò de dir que la renda es faci, que la declaració es faci en una gestoria, no individualment. Encara podem caure, me'n recordo que l'any passat ens deies que compta qui les faci a casa perquè hi ha una sèrie de detalls que... Clar, és que nosaltres ja saps que cada any insistim que tothom revisi molt bé les dades fiscals. Que hi ha molta gent que va directament a l'esborrany i si el resultat li sembla més o menys correcte, pues confirmen i ja està. I sobretot aquest any, amb el tema dels ERTOs, justament, perquè a més ja estan enviant notes a les mateixes dades fiscals que et diuen, escolta, que això s'ha de regularitzar.
Llavors, revisar molt bé aquesta informació per veure si és correcta, si el que diu allà és el que tu realment has percebut, o si ja no només això, sinó la teva situació personal, tot el que ve informat a les dades fiscals, és molt important revisar-ho abans de fer la declaració, el que la vulgui fer a casa. Però, clar, ens trobem que hi ha molta gent que no està acostumada a presentar mai la declaració, ja no ells, que és que no tenien obligació, i ara tindran que fer-la amb aquesta dificultat, pues tindran que anar amb una gestoria, perquè fa por també, no? Fer-la de qualsevol manera, perquè saps que després Hisenda no perdona, i t'envien requeriments, llavors has de contestar allò, com que ara és molt difícil accedir a l'administració perquè tot es fa per internet, bueno, aquestes complicacions que venen després potser són pitjors que el fet de confirmar un esborrany que realment ens ve pràcticament fet. I si les pifies a l'hora de fer-ho a casa, hi ha espai per reconduir, per corregir, per dir, ei, que m'he equivocat? Fins al 30 de juny sí, pots fer una altra declaració, una rectificativa, i dir el que realment hauria de ser, i aquesta és la que tindran en compte, l'última. Aquest any s'haurà declarat també l'ingrés mínim vital. Sí. No? Això què implica? Bueno, doncs imagina't, l'ingrés mínim vital és un ingrés molt petit per gent que està en una situació difícil, i estan obligats tots a fer la declaració de renta. Tots els membres de la unitat familiar on s'estigui cobrant aquest mínim vital. Encara que no arribi a límits. No, és que no hi ha límits perquè està exempt aquest mínim vital, però s'ha de fer la declaració per informar. El que passa és que si hi ha algú que a part d'aquest mínim vital ha rebut alguna altra ajuda i ha superat uns 11.000 i escaig d'euros, que crec que és, llavors per aquest excés sí que hauria de tributar. Si ens han fet deduccions en el lloguer durant la pandèmia, com es declara això? Allò que dius, mira, va, que la situació ha sigut, vinga, jo t'ajudo i el... En el fons això no s'ha de declarar res. El que passa és que pot haver-hi persones que encara puguin gaudir de la deducció de lloguer, que ja són poques, perquè ja saps que la deducció estatal ja des de l'any 2015 ja no existeix. El que passa és que aquí a Catalunya tenim una deducció autonòmica, també pel lloguer, que té condicions diferents, i el que pugui desgravar, sí que el que haurà de declarar és el que realment ha pagat, no el que hauria d'haver pagat. Ara que parlem de desgravar, es parla moltes coses que desgraven. Què és el que podem posar a la declaració de la renda que desgravi? Ara, per exemple, ens deies el lloguer. El lloguer. Aquí a Catalunya. Aquí a Catalunya. Bueno, hi ha gent que encara té contractes de lloguer anteriors al 2014 que encara se la pot desgravar, aquell contracte, si ha mantingut, o sigui, l'ha anat renovant. Perquè és un règim transitori que ha dit, bueno, els que ja tenien la possibilitat de fer-ho en aquell moment, se'ls hi manté, perquè tenien ja l'expectativa d'aquesta deducció i se'ls hi manté. I aquí a Catalunya la nostra és igual, és en qualsevol moment pots tenir el contracte sempre que reuneixis les condicions, que has de tenir menys de 32 anys, o has d'estar més de 183 dies a l'atur i has de tenir una base imponible de 20.000 euros. O sigui, és una deducció petita també, són 300 euros, però bueno són, no? Tot és benvingut. Pel que pugui. I realment la deducció d'habitatge també ja sabem que ja no es pot aplicar, només per els que ja tenien la deducció i l'havien aplicat en anys anteriors, i els plans de pensions. És que no hi ha res més. Doncs algú ha de fer la renta per primera vegada, tu deies, sobretot gestor. L'altre és que ho pots fer amb l'esborrany, revisant molt i mirar-ho molt, que això és més complicat. També es pot trucar a Hisenda directament? Sí, Hisenda té el servei aquest que li diuen Te llamamos, que tu truques, demanes cita, i llavors ells et truquen, t'avisen més o menys a quina franja et trucaran, et truquen i et fan la declaració. Una altra opció. Una altra opció, una altra opció. Millor, però, amb el gestor de confiança... El que vulgui estar més tranquil, jo crec que sí. Doncs Conxa Fortesa, membre de la Comissió Fiscal del Col·legi de Gestors Administratius a Catalunya, gràcies per ser un any més. Gràcies a vosaltres per comptar amb nosaltres. Que vagi molt bé. Ànims amb la declaració. Doncs sí, preparem-nos tots. El que ens deies al principi, vosaltres també us trobeu que hi ha aquest augment de dificultat com a professionals. Sí, perquè no tenim la informació. I a més, com que Hisenda el que recomana és que el que no tingui exactes els números
dels cobraments dels ERTOs s'esperi fins al final, perquè aquestes dades les aniran actualitzant, doncs ens trobarem al final que tindrem una avalanxa que, bueno, que ens complicarà més la feina. Encara com més. Va passar amb el dels ERTOs, igual. L'any passat. Concha, gràcies. A vosaltres. Petita pausa i tornem de seguida. Fins ara mateix.